Hola, soc Carles de la Rosa, regidor de Cultura de Sabadell. Feliç Sant Jordi. Avui, per les lectures de Sant Jordi, he escollit un poema d'una autora molt especial, Felícia Fuster i Viladecans. És un poema que es diu I encara, que va escriure l'any 1987. I diu així. I, qui, què sóc, no ho veieu? Estirada, concreta, cosida de dietaris, lliure, colrada, més, balam de núvols tècnics, articuladament, només metall i pedres sense rínxols. Viatge sorprès en permanència, inquiet metrònom de tempestes, veu de robot, calor de notes baixes, sóc això. Més encara, la lupa, el pols, nervis de silicona per jutges encebats de pasta desbullada amb la predel·la inútil. Autoclau esclatant. Sóc temps i espai, tenyint trèspols i cossos, desplaçaments de llauna en filaments de plàstic. I encara sóc miracle. Un calendari, un mes, un programa amb neutròfils, un cop de cap al cap de cada estona amb signatura fràgil. Algoritmes teixits de binaris, de xifres, becs i picades orbes. I en tot això no em trobo res per assaonar els trànsits ni la pell. Tinc potser un ruixim d'òlibes, massa blavor, dromedaris als llavis. I em queda secretament, i no ho veureu, la por de l'espai sense res i del desert que em capta. Feliç Sant Jordi.